comencen a caure. Els càrgols surten. I fa una mica de fred. Hi ha fulles de diferents colors. Per exemple, de color vermell. También surten espolets. Això és una flor, és un càrgol i això és un bolet. Això és un càrgol. Let me see, Martina. Wow. Això és un bolet. Un muñeco de nieve, una flor. Això és una flor. Dos càrgols. Això és un paisatge de la tardor. Això és un bolet i una flor. Això és una fulla.